és Esther Lissandra, tinc 45 anys, em fa 4 que vaig patir un càncer de mama. Afortunadament, el càncer de mama té un índex de curabilitat molt alt, però encara hi ha masses dones en què la malaltia s'escampa. El càncer de mama és el tumor més freqüent que hi ha entre la població femenina i tot i que l'índex de curabilitat sigui tan alt, necessitem que la tassa augmenti. Necessitem arribar al 100%. Aquest any el Covid ho ha aturat tot, però no ha aturat l'enfermetat. Aquest vídeo el faig per tu, Marta. A la meva amiga la van diagnosticar en plena pandèmia. El Covid no ha aturat l'enfermetat. El Dia Mundial contra el Càncer de Mama està molt bé que tothom se la recordi de les pacients, està molt bé que ens posem malles roses, però necessitem que se'n recordin de nosaltres durant tot l'any. Necessitem polítiques valentes, polítiques de protecció social a les malaltes, polítiques de sanitat, de recursos i polítiques d'investigació que augmentin aquesta tassa de curabilitat de la que us parlava. M'agradaria agrair infinitament a tota la gent que està treballant amb les pacients de càncer de mama, amb nosaltres, perquè tirem endavant, perquè millorem amb la nostra qualitat de vida. Gràcies infinites a tots els sanitaris i a tots els investigadors. Sou els veritables herois. Us necessitem.